NFL a SAC, el teu podcast de futbol americà. And a handoff to Elliott, and he stutter steps to the right side with room to run. A block at midfield. Gurley takes off. How is that fast? You gotta go faster, faster. Throws into the end zone. It's intercepted by Ed Reed. He goes all the way. Touchdown. Throws, swings it right, and the pass nearly, and is intercepted by Seahorn. He's got it on the run. Down the left sideline, cuts it at the 10, 5, touchdown! Touchdown! Ara sí, molt bones Sackers, benvinguts a NFL a SAC, el vostre podcast de futbol americà en lleidatà, en català i on el sackerisme és amor com a filosofia de vida. Benvinguts a un nou programa, amb un nou anàlisi pre-draft, que ja tenim les ànsies al cos de saber qui agafarà a qui. La histèria pels quarterbacks aquest any doncs, està en augment i més vistes les notícies en les últimes hores, doncs, fa que això vagi en augment. Avui és el torn de les dues divisions de l'Est. Avui doncs, analitzarem tot el que ve a ser la divisió amb pitjor rècord, sobretot en les dues últimes temporades. Una divisió que tenim moltes ganes d'analitzar i ho farem amb un convidat molt especial. També analitzarem la divisió doncs, dels meus Patriots i dels Bills, dels Jets, que dels Jets també tenim ambaixador, però no català. Però bueno, no passa res. I també dels Dolphins. Doncs dit això, com podria fer aquest anàlisi si no ben acompanyat dels meus companys de podcast? Arnau Huerta, molt bones, què tal? Com estem? Doncs molt bé, preparat per una setmana més, donar una miqueta de canya. A més, aquest programa, com us podeu imaginar, em fa una especial il·lusió perquè bueno, tenim aquí els de l'Estrella i això sempre és un plus quan es tracta de fer un podcast més. Avui ho comentàvem pel mòbil, pel WhatsApp, Arnau, que tu i jo avui ens fotríem les botes, clarament, perquè ens toquen els dos equips i tenim bastant a dir, però bueno. Moltes ganes d'aquest programa. Sergi Martínez, molt bones, què tal? Com estàs? Què tal, nois? Jo al revés, em sento una mica peix perquè veig que els tres teniu els vostres equips avui per comentar i estic aquí una mica de puntetes, però bueno, ja us dono una mica de canya més endavant. No, però bueno, tu ens posaràs llum als possibles prospects o a les posicions que podrien encaixar bé amb aquest, si més no, a la primera ronda del draft. I el nostre convidat d'avui és bastant especial, em fa bastanta il·lusió, és un sacker nou, ja m'enteneu, que no havia participat prèviament al nostre programa, però bueno, que avui el tenim amb tots nosaltres, el senyor Doria, dels New York Giants. Doria, què tal? Com estàs? Estàs mutejat? Ara sí. Molt bé, amb moltes ganes d'estar amb vosaltres aquesta nit i disfrutar del podcast amb vosaltres. Doncs dit això, jo crec que no fa falta comentar gaire coses, però sí que abans de començar volia comentar amb vosaltres la notícia bomba que ningú s'ho esperava de les últimes hores, i és que Sam Darnold ha estat fitxat, ha estat traspassat als Carolina Panthers, un equip que a priori doncs, no tenia per què fer aquest moviment, tenia Pont d'Aigua, Bridgewater, però bueno, el fet és que va sorprendre a gran part de la comunitat. En primer lloc, Doria, què n'opines d'aquest traspàs? Què significa això? I aquesta histèria col·lectiva que parlava abans dels quarterbacks, no? De que es poden llançar a les primeres posicions del draft per intentar, no sé, com si hi haguessin rebaixes amb alguna gran cadena de supermercats o el que sigui. Bueno, començarem aquesta temporada amb molts equips amb falta de quarterback i crec que la bogeria aquesta és perquè aquest any és un molt bon any i al final el draft sempre va ser una aposta arriesgada perquè no saps el que et pot sortir. I per l'altre costat hi ha equips que estan intentant agafar a gent amb més experiència
per a no patir aquesta loteria del draft. Sam Darnold és un traspàs que jo no m'esperava, és un traspàs d'un jugador que per a mi sé que molta gent té molta confiança en ell, per a mi no li veig res especial que no li pugui veure a qualsevol altre que ja tinga Carolina Panthers, com el que té ja, però bueno, ells sabran. Sergi? Bueno, hi havia molts entesos que deien que els Panthers anirien a per quarterback amb el seu pick 8. Jo crec que després d'avaluar qui els hi podria arribar, en especial Trey Lance, jo crec que han vist o han decidit anar per un jugador que ja fa 3 anys que està a la NFL i encara té 24 anys, és a dir, encara és un jugador jove, té la mateixa edat que Joe Burrow. I, bueno, sí que és veritat que, clar, Darnold l'hem vist jugant als Jets, no? Que han estat una mica el que han estat els últims anys i s'ha de veure com encaixarà, no? En uns Panthers que, ja ho dèiem en altres podcasts, que van fer una temporada molt bona i que van a l'alça, no? A veure si Matt Rule i Joe Brady en especial poden ressuscitar la carrera de Darnold. Arnau, tu no sé què n'opines, però em dóna la sensació de que aquests Jets encara se'ls acaba de girar més la truita, les complicacions van en augment perquè no és el mateix ja agafar alguna protecció més per Sam Darnold o millorar una mica la línia ofensiva, no? Que després ja podrem escoltar a l'ambaixador dels Jets, però em fa l'efecte de que si agafen un quarterback novell encara se'ls girarà una miqueta més de feina, no? Pel simple fet d'adaptar-se al sistema o a l'equip o a la lliga en general. Bueno, el que diuen de perdidos al río, no? Diuen, ja que hem de començar de zero, com qui diu, doncs no ens ve d'un quarterback més. I això crec jo que és la mentalitat que han adoptat ells. I bueno, no és del tot desacertada, no? Vull dir, és en plan fer neteja, comencem de zero i més amb la quantitat de pics que acumulen. Crec que acumulen 10 pics aquest draft i 10 més al següent. I a més, amb bastantes eleccions de qualitat, de primera, segona ronda. Vull dir que per construir tenen fusta. Així que jo crec que no és mala opció el que estan fent. Seran els nous Dolphins, no? Que tenien moltes rondes acumulades a les primeres... Sí, i també els dos van fer fora Gase i van fitxar un entrenador de caire... És el camí a seguir, no? És el cicle de la vida. Exacte. Que pateixi Adam Gase. Bueno, en tot cas, estarem expectants. Jo crec que és una bona incorporació pels Carolina Panthers, però bueno, veurem també com encaixa i si li poden treure tot el potencial que té aquest quarterback i, si més no, també veurem quin dels quarterbacks agafa els New York Jets. Doncs donem pas ara, si et sembla, Arnau, als anàlisis pre-draft i començarem per la conferència nacional, d'acord? No sé si vols tirar cortineta, que això ara, per qui no sàpigui, estem fent un fals directe, un directe per Twitch, que després podeu escoltar per les altres plataformes. Per tant, tot això és com a nou, no? Estem experimentant. Què fem, Arnau? Què fem? Li foto la cortineta, que li done morbillo. Cortineta i en va. NFL a sac. Doncs el primer equip que començarem analitzant seran, Arnau, els teus estimats Dallas Cowboys, d'acord? Un equip que suposo que després de la temporada que van fer l'any passat, amb la mala sort de la lesió de Dak Prescott i tot el que va suposar, doncs hi ha molt a dir, no? Hi ha moltes posicions que us agradaria millorar i tenim un Sacker que ha fet d'ambaixador dels vaquers, no? dels Cowboys, i és el Gerard. Doncs escoltem-lo, si us sembla, i després comentem una miqueta la jugada. NFL a sac. Hola, Sackers. És un gran honor portar-vos les notícies de l'off-season de l'equip estrella de la Lliga, els Dallas Cowboys. Si s'ha de qualificar d'alguna forma la pretemporada fins al moment, és d'excel·lent pel simple fet de que no sense molt de suspens vam aconseguir renovar Dak Prescott. Molt s'ha parlat del famós contracte, però serà només el temps qui dirà si es tracta d'un encert o no. De la resta de renovacions, s'ha mantingut el cos de receptors suplents Brown, Turner i Wilson, el servicial defensive tackle Antoine Woods i 2 cantoners de rotació Jordan Lewis i CJ Godwin.
Aquest últim, més conegut per ser el capità dels equips especials. Parlant dels equips especials, la marxa més notable des de l'òptica dels vaquers, imagineu la pena que ens fan els altres, és la de l'etern long snapper Louis-Philippe Ladouceur, LP pels amics, després de 16 temporades, màxim històric de la franquícia, empatat amb Jason Witten. A falta d'aclarir la situació del veterà linebacker Sean Lee i el consistent center Joe Looney, altres baixes destacades són les del millor QB suplent de la lliga, Andy Dalton, els edge Tyron Crawford, retirat, i el ressuscitat Aldon Smith. Finalment, marxen els que la temporada passada eren teòricament els dos millors jugadors de la secundària, el corner Chidobe Awuzie i el safety Xavier Woods. Perquè us feu una idea del desastre que van perpetrar l'any passat a Can Estrella, la seva marxa és motiu d'alegria i celebració entre la majoria de fans. Parlant de celebracions, un altre dels caps que s'havia de tallar després de l'aberració que va ser la defensa l'any passat era el del coordinador defensiu Mike Nolan. Els seus sistemes defensius van aconseguir desesperar a tothom a dins i a fora de l'organització i per aquesta nova temporada s'ha substituït per l'exentrenador dels Falcons, Dan Quinn. Un Quinn famós per ser un dels responsables de la Legion of Boom i també per deixar-se remuntar 25 punts en 14 minuts en una Super Bowl. Mixed feelings, que diuen en anglès. La resta de l'estaf continua igual amb Mike McCarthy al capdavant, Kellen Moore com a coordinador ofensiu, que aquest any se li torna a demanar que faci un pas endavant, i un molt meritori John Fassel, que en un any va convertir uns equips especials mediocres en un dels millors de la lliga. L'agència lliure, a diferència de les últimes temporades, on acostumava a ser un període on els objectius eren abastir-se de peces de complement i veterans, aquest any sembla que com a mínim de cara a la secundària no han volgut esperar el draft. Ken O'Neill en un rol híbrid de linebacker i safety i de Montekisi, tots dos reclutats d'Atlanta, per tant, de la confiança de Quinn, venen a ser titulars i han de ser els responsables d'arreglar molts dels problemes de l'any passat. Destacaria també com interessants els fitxatges dels veterans Ty Nseke a l'offensive tackle i Brent Urban a la línia defensiva. De moment, 6 de les 8 incorporacions de la Free Agency són per la unitat defensiva i no es poden descartar més moviments abans del draft com podria ser la tornada de Gerald McCoy. Sobre el draft, si una cosa no se li pot negar a l'avi Jerry és la seva capacitat de detectar talent en brut. Aquest any, els vaquers entrem al draft amb ni més ni menys que 10 pics, 6 en les primeres 4 rondes. Els objectius pel que fa a posicions són bastant clars d'entrada, però la predilecció de l'avi pel best man available pot marcar l'ordre d'elecció. En condicions normals, la primera ronda anirà per un cantoner que faci parella titular amb Trevon Diggs, una de les grans sorpreses del draft de l'any passat. Els dos noms que més sonen són el de Patrick Surtain II, d'Alabama, i de J.C. Horn, de South Carolina. De cara a les rondes posteriors, les posicions clau a reforçar serien les d'atac a l'ofensiu, interior de línia defensiva, linebacker i safety, i en segona instància un edge, un altre cornerback i qualsevol oportunitat que aparegui en l'àrea de receptors, tancats o oberts, i en la línia ofensiva. Resumint, per ja acabar, els dos grans objectius a l'inici de la pretemporada eren aconseguir un quarterback titular i arreglar la unitat defensiva. Com veieu, la majoria de moviments han anat destinats a esborrar el ridícul que va ser la defensa l'any passat i anar construint des d'uns fonaments més sòlids. Sobre el quarterback, com diu ell mateix, vaig créixer sent un fan dels Cowboys, aquesta és casa meva, jo sóc un cowboy. Dak Prescott, com el sacarisme, també és amor. NFL a sac. Boníssim, boníssim el Gerard. Moltíssimes gràcies, Gerard, per aquestes paraules. Em donava una sensació de que estigués doblant una pel·lícula o un anunci de televisió. La veu que tenia, no? L'èmfasi que li posava. I després, bueno, ho ha definit molt bé, no? Que el sacarisme és amor. Jo crec que per al·lusions, Arnau, et toca començar. Ha dit un reguitzell de posicions, bastantes, pel que sembla. Ens enfoquem una miqueta més cap a la secundària de la defensa, no? I sobretot a protegir una mica Dak Prescott. Tot teu. Bueno, sí, jo diria que ens falta en defensa una mica de tot i el draft no sé si arribarà a ser els 10 pics que tenim, que no, tampoc sé si acabaran sent 10 o utilitzaran alguna altra ronda per intentar pujar en algun moment,
però serà molt defensiu, això està clar. L'única posició ofensiva que es podria contemplar és si Sewell o potser Slater, o sigui, un offensive tackle de qualitat, caigués fins al 10 i no hi hagués ningun altre prospect d'un nivell semblant de nivell defensiu, d'oposició defensiva. Però està clar que de moment l'agència lliure s'ha dedicat a tapar foradets per no tenir que al draft agafar ningú concret ni ninguna posició especialment. Però jo crec que s'ha fet bona feina, però tots sabem que Dallas sempre ha construït i seguirà fent-ho a través del draft. La free agency només la utilitza com a petits pedaços per anar tapant els forats que vagin sortint. T'anava a preguntar, llavors aneu al draft una mica sense objectius molt clars. Bueno, posicions defensives, cantoner, com ha comentat el Gerard, però és el que diu també, no descartaria també algun salvaguarda, però no a primera ronda. També segurament veurem algun línia defensiu, algun edge, algun alià presador també caurà. Linebacker també caurà. Totes les posicions defensives ens aniran bé reforçar-les. Ja us dic, en canvi, l'ofensiva, més enllà de potser algun tight end anomenat Pitts si cau fins al 10, no veig altra cosa. Dòria, tu com a contrincant dels Dallas Cowboys, suposo que tant l'Arnau com tu compartiu aquest odi comú, no?, cap als Eagles, segurament, però amb això estareu d'acord. Com veus els rivals, els Cowboys? Primer, jo no tenia molt d'odi cap als Eagles fins a aquesta temporada. Des d'aquesta temporada crec que és un poc major l'odi, però tampoc és odi. De cara a Dallas, aquesta temporada passada ha sigut un desastre monumental per a la franquícia i tenien que reforçar molt. Jo no espero molt de Dallas d'aquesta temporada perquè està menjant-se bé en l'agència lliure, però crec que al final és un equip com estaven nosaltres fa uns anys, on hi ha molt que fer, molt que reconstruir-se i els passos que peguen ara seran per al futur. No espere, espere com a mínim que no tinguem la lliga de la temporada passada on quasi tots els equips de la divisió farem el ridícul, però per almenys veure que un equip històric, un equip que es mereix estar més a dalt, que treballa bé i creix, que no siga un fer riure com ha sigut aquesta temporada. Sergi, tu creus que també aquesta divisió farà el ridícul, entre cometes, perquè també ens diverteix i ens entreté, i en concret el Dallas Cowboys, com els veus? Bueno, a veure, jo crec que primordialment l'important és recuperar tots els lesionats bé, perquè van tindre més d'una i de dues lesions importants. I la veritat és que, tal com ha dit l'Arnau, falta un poti-poti una mica de cada jugador, de cada posició defensiva, perquè veient els jugadors que han marxat, realment m'esperava més moviments dels Cowboys durant la free agency, no sé si per temes de cap, no? Després de la renovació de Prescott com estan exactament. Han fitxat un bon jugador com és Keanu Neal, no? Jo crec que en aquesta posició híbrida, no?, entre linebacker i safety els hi vindrà molt bé, però òbviament les principals, per mi, necessitats de cara al draft, cornerbacks, clarament, i jo crec que un offensive tackle, no?, per tal com deia Arnau, sí que és veritat que tenen un dels millors de la lliga amb Tyron Smith, també és veritat que les últimes 3 temporades ha tingut lesions bastant importants i ja vam veure l'any passat que els tackles suplents patien bastant, no? Així que jo crec que a part d'aquestes necessitats, ojo amb el avi, com deia el Gerard, que no li agafi una rauxa de les seves i al pic 10 t'agafi Jalen Waddell o algun receptor d'aquests que caigui per allí, perquè ja sabem que li agrada molt fer de les seves. Bueno, no sé si vols afegir alguna cosa, Arnau, o algo... Bueno, que com diu el Sergi, ha dit abans el Gerard, el Tito Jones, se pot treure un conill del barret en qualsevol moment. Un receptor no m'esperaria, però ja et dic, com caigui Pitts no passa del 10. Això està claríssim. I nosaltres de tight ends anem sobrats, però que no passi. Perquè ja va passar Randy Moss i no torna a passar amb ningú més, ja t'ho dic.
Doncs, si no hi ha cap altre detall a parlar sobre els Dallas Cowboys, passem al següent equip. Parlem dels Washington Football Team, que precisament avui han posat un anunci a Twitter com si fos una minissèrie del rebranding que estan fent de renombrar a l'equip. No sé quin nom serà finalment, però bueno, tot un misteri. El que sí que també hem de destacar abans d'escoltar el Jordi Marín, la incorporació estrella, sigui amb glamour, no sé si amb talent, però és Fitzmagic. Jo crec que aportarà a la divisió un plus, jo crec que bastant especial, no? Però bueno, això ja en parlarem després, si voleu. Escoltem ara el Jordi Marín, a veure què ens diu sobre els Washington i després, doncs, a veure quines posicions són les que han de millorar de cara a la free agency o de cara al draft. NFL a sac. Crec que aquest any els Washington Football Team necessiten 3 posicions a cobrir: quarterback, linebacker i safety. Tot fa pensar que en el draft haurien d'anar per un quarterback jove que representi la franquícia en el llarg dels anys, però la seva posició de primera ronda, número 19, fa bastant improbable que es puguin quedar amb un dels 5 top 5. Així doncs, i amb el bon rendiment que han tret de la free agency i amb el fitxatge de Fitzpatrick, crec que podrien canviar la seva estratègia. Per la meva part, a les primeres rondes aniria a reforçar la posició de linebacker i de safety, que s'ha vist que durant aquest any han estat una mica fluixes. Crec que els hi pot ser gran ajuda, ja que la seva defensive line és jove i és una de les més valorades del passat any. Respecte a la posició del quarterback i amb el fitxatge de Fitzpatrick, tenen l'opció de buscar un quarterback jove i fer que s'adapti a la NFL amb menys pressió que si hagués estat jugant des de bon principi. D'aquesta manera, podrien fer servir a Fitzpatrick com un quarterback de transició mentre inculquen la cultura al nou quarterback. Amb aquesta jugada, crec que es treu la urgència de seleccionar un quarterback sí o sí i veure's forçat a fer un trade per cobrir la resta de posicions. Per altra banda, a nivell d'atac, no aniria malament reforçar els wide receivers i la línia ofensiva per donar més potència a aquest atac i reduir la pressió sobre el nou quarterback. NFL a sac. Doncs moltíssimes gràcies, Jordi Marín, per el teu anàlisi dels Washington Football Team. La cosa està bé clara, no? Havíem de parlar sí o sí de Fitzmagic i a veure el que comporta aquesta posició. Ell ha parlat de que els Washington haurien d'agafar un quarterback de cara al draft. No sé què els hi arribarà, no sé si al pick número 19 s'haurien de gastar aquest pick per agafar un quarterback novell o reforçar aquesta protectura de línia, no? Sergi, tu si fossis els Washington al pick 19, com faries servir aquesta estratègia? Bé, jo crec que en un principi, en un any normal, sí que potser els hi cauria un quarterback bastant dels top 5, però veient, no, tal com estem veient en els últims dies, com van els rumors, que sembla que del top 10 no passen els 5 principals, està clar que aniran a buscar altres jugadors, no? Jo crec que un offensive tackle aquí imitats de primera ronda n'hi haurà de molt interessants, no? I a Washington jo crec que li vindria inclús bé. I pel que fa a la posició de quarterback, jo crec que agafaran algú en segona o tercera ronda, no? Dels més de segona línia, perquè ara Fitzpatrick tots ens encanta, no? El flow que té amb 36 anys i la barba. Però clar, és un tio que ha jugat... Sobretot la barba, Ostres, és envejable. Però clar, al final és un tio que ha jugat en, no sé, 15 o 16 equips de l'NFL ja, i clar, el tindràs per un any o dos, no? I s'ha de veure com tenen valorats els quarterbacks de segona línia. Després en la free agency han fet bons fitxatges, han fet un parell de fitxatges al receiver, com és Curtis Samuel o Humphries, un parell de running backs, també han reforçat la posició de cornerback, així que hauran de fer front també a la retirada de jugadors importants a la defensa, com eren Thomas Davis, el veteraníssim linebacker ex dels Panthers, i Ryan Kerrigan, un altre clàssic de Washington dels últims anys, que no sembla que tingui molt problemes, no, a la línia defensiva, aquesta línia defensiva que és la millor línia de tot l'equip. Però sembla clar que quarterback i linebacker són dues posicions que necessiten adreçar clarament al draft. Dòria, tu com veus aquests Washington? Perquè l'any passat, clar, estaven tan ajustada la cosa i no sé si durarà molt temps, no? Aquest equilibri tan ajustat entre els quatre equips.
Però sí, bé és cert que els Washington van ser els afortunats de passar el draft i per conseqüència doncs, dona una mica de sensacions positives, entenguem-nos. Com els veus tu, els Washington? Bueno, la temporada passada, vist del desastre que va ser la divisió, crec que van ser els millors. No es pot reprotxar res. I aquesta temporada crec que s'estan manejant bé, de moment, en les incorporacions que han fet. Estic d'acord amb Sergi que ells de cara al draft tenen que anar a per un linebacker, que crec que és la posició que més falta es fa. I el del fitxatge de Fitzpatrick me pareix un gran encert. No sé si per crear expectativa, perquè estiga més disputada, com ha dit el seu entrenador, que dia avui o ahir deia que ningú tenia la posició assegurada, que estaven ahí per a lluitar, que ningú era el QB1 ni el QB2, o simplement és perquè ells realment estan esperant pillar al draft algun quarterback, encara que també crec que aquesta temporada no és la temporada per anar a una posició del pic a buscar un quarterback, però el que estàvem comentant, aquest tio té un flow, aquest tio cau bé a tothom. Aquesta temporada no el veurem aquestes camises hawaianes obertes hasta el tercer botó, però... Però bueno, veurem amb abrics de pell o pèl, no? Ja, sí, de flow li sobre. Sí que li va parar bé, li va quedar bé i ens riurem amb ell, perquè és una persona que ha cuidat aquest any de Tua. Si arriba un quarterback nou a Washington el cuidarà també, i és un tio que es fa de voler i crec que és un encert sempre tindre en la teva plantilla un jugador d'aquestes característiques i no una persona que estigui creant mal ambient. El tema que estaves comentant abans del rebranding i tal, he llegit que hi ha hagut problemes entre la família propietària i part dels propietaris que no eren de la família, però aquesta història s'ha resolt i sí, s'ha quedat sols la família com a propietària i ara mateix ja tenien pensat que anaven a posar el nom i l'anaven a anunciar en breu. Llavors és un poc trist que un equip estigui sense nom, però bueno, tampoc és tan malament aquesta temporada. Ja, si voleu veure-ho, al Twitter ho trobareu molt fàcil, a la compte oficial dels Washington Football Team veureu aquest miniclip, que són uns 5 minuts i pico, i bueno, que van explicar una mica el procés aquest que faran per seleccionar el nou nom. Arnau, tu que també ets Dolphin des de chiquitito, bueno, la incorporació de Fitzpatrick jo crec que encara pot aguantar com a titular una temporada, no? És a dir, no sé fins en quin punt es donaria una situació semblant a la de Dolphins. No crec que vagi per aquí la cosa. No, jo crec que amb la posició que tenen de draft o es tornen bojos i donen un capital extraordinari per pujar bastant amunt, perquè a més, ara que ja els 3 primers sabem que seran quarterback, ara sabem que Carolina en principi no agafarà quarterback, però Denver sembla que sí, per tant, i abans del 19 tenim altres equips que també van buscant rere quart. Llavors seria bastant estrany que agafessin un rere quart de garanties per començar ja a jugar la temporada. Tot el que podrien agafar seria de desenvolupament i segurament jo ara mateix m'apostaria un dit si fa falta que Fitzpatrick és l'starter a la setmana 1 i jo no descartaria també que acabés tota la temporada. I bueno, ja està bé que ja que se li havia acabat l'aventura a Miami hagi aconseguit trobar un equip on seguir jugant i podem veure una miqueta més de Fitzpatrick, que sempre és interessant, no? Veure aquests llançaments mentre li fan face mask i coses de l'estil. I també és llàstima que no hagi pogut arribar a jugar als 32 equips. Seria el primer jugador de la història, però bueno, clar, 32 jugant seria bestial, però... No descartes que encara té corda i si és com Brady li queden uns anyets, Home, si sumés a Fitzpatrick tots els equips de Josh McCown, potser arribem, Entre els dos... Seria bestial. Bueno, per aquí el Xus ens comentava que Bridgewater, pregunta, Bridgewater a Washington amb Ronry, bueno, no sé fins en quin punt estaria acertat posar 2 quarterbacks veterans, no? Com Bridgewater. Sí.
Jo crec que no encaixa bé perquè ja hi ha un veterà. Ara, el que li anirien bé a Washington és un quarterback jove per poder desenvolupar. A mi que diu que és m'encaixa broma, més però bueno. altres llocs, Sí. Bueno, també ho veurem, no? És un misteri on podria acabar el pont d'aigua. Bueno, Dòria, ens toca parlar dels teus New York Giants. Anava a fer un comentari perquè ara ho estava aquí maquetant a la meva ment, però no vull ser desafortunat, però li heu comprat sabates noves a Daniel Jones perquè no entrepussi? Bueno, Daniel Jones és un quarterback, deu de ser el quarterback franquícia, està en un període de desenvolupament. Aquesta temporada passada no va ser tan mala per a ell, podria ser un millor, i jo crec que estem en un punt de creixement de l'equip, que aquesta és la temporada en què té que demostrar que és el quarterback que està esperant el seu entrenador. Si aquesta temporada no és capaç d'aconseguir-ho, jo tinc confiança en ell. Jo li veig coses, evidentment, ara mateix n'hi ha 10, 12 quarterbacks millors en la NFL, però crec que és un quarterback que es pot adaptar i pot fer-ho molt bé. A final de la temporada passada, la defensa ja va estar fent-ho molt bé, han reforçat la defensa, han fitxat a l'agència lliure. Llegia avui que la línia defensiva en aquests moments tenia entre els jugadors sumaven 500 quilos, que aquests 500 quilos has de passar per a 500 quilos de pes entre 3 jugadors, entre 4 jugadors per arribar a Daniel Jones. Crec que serà bo per a ell, però necessita un xoc de més profunditat i és el que li estan donant. El 6, tenia apuntat, però els 6 pics que té el draft Nova York tenen que anar en aquesta direcció i han reforçat la defensa en l'agència lliure i també han fitxat a un running back, a un wide receiver i crec que si li donen les armes té que ser capaç de liderar la reconstrucció d'aquest equip. Si no, pues, ens passarà com a molts altres equips que a nivell de reconstrucció pues, hem tingut que tirar darrere, buscar un quarterback, anar per un veterà, esperar a tindre un pic alt en el draft, i poc més, és confiar en ell i esperar que sigui el que tots esperem. Bueno, de fet, a mi un dels fitxatges que més m'ha agradat que heu fet és Kyle Rudolph, no? Si no m'equivoco, és una incorporació que d'alt nivell, provinent de Minnesota Vikings. Mira, per aquí et pregunten, Parsons o Slater? Tenint en compte que teniu el pic número 11. Hòstia, si te dic la veritat, és la temporada en què menys he seguit el draft i no te sabria dir. No te sabria dir perquè he intentat aquesta tarda estar llegint un poc per al podcast poder dir alguna cosa, però preferís no dir que no sé. Bueno, doncs fem-ho més senzill, doncs, Dòria. Reforçar una mica la línia ofensiva o anar a posar una miqueta més de carn i xitxa a la defensa? No, jo crec que després del que ha fet la defensa l'any passat, en el que han reforçat ara, pots fer algun toc en la defensa, però jo crec que a Nova York li fa falta xoc de profunditat i li fa falta jugadors que, a part d'aquesta temporada que has tingut a Barkley lesionat tota la temporada, també torna a l'equip el xoc de carrera. Necessites potenciar l'atac i donar-li armes a Jones. Si no, no pots saber quin tipus de quarterback és si no li dones el que necessita. I una pregunta, per potenciar Jones no seria també millor fer fora Jason Garrett de coordinador ofensiu? No sé, jo és una idea que us regalo. Han fitxat com a analista, com a assessor al coordinador ofensiu que va estar quan l'última Super Bowl. L'han fitxat com a assessor i han fitxat també un analista del qual no recordo el nom, el tenia apuntat per a Russ Callaway. L'han fitxat com a analista ofensiu i jo crec que en la incorporació del nou entrenador anem a confiar en ell de la línia ofensiva i aquests assessors, pues bueno, alguna cosa podran aportar, que al final tenim que recordar que Nova York és un equip que no fa tant de temps va guanyar 2 Super Bowls. O no fa tant de temps per a mi, que tinc quasi 40 anys, igual fa molt de temps per a vosaltres. Sergi. Bueno, és que estan en una posició a la primera ronda bastant interessant perquè poden anar diferents
direccions, des de Micah Parsons com de Juice, fins a algun jugador com Jalen Waddell, que pot caure fins a l'11, però jo crec que el més sensat seria agafar línia ofensiva, ja sigui per protegir a Jones o per obrir espais per Barkley, que torna l'any que ve. Jo crec que és molt important. Han fitxat receptors, han fitxat tight ends, la defensa l'any passat, va funcionar molt bé. Han renovat a Leonard Williams, han fitxat 2 o 3 jugadors bastant interessants, com a Dory Jackson, com Danny Shelton. Per tant, jo crec que el més sensat de fer l'11 és draftejar un offensive line potent, dels bons, perquè encara recordem que està jugant Nate Solder, si no m'equivoco, que ja té la seva edat i sí que és un jugador que se li pot treure profit, però clar, jo crec que l'any passat encara es veia Daniel Jones molts cops que havia de córrer per la seva vida, per salvar-se, i sobretot per Barkley, no? Lo important que és una línia ofensiva que li obri espais perquè faci de les seves i així els Giants augmentaran moltíssim les seves possibilitats d'èxit. No sé si voleu afegir alguna coseta més abans de passar a l'últim equip de la Nacional de l'Est. Si no, doncs ja podríem començar perquè doncs, amb els Philadelphia Eagles no tenim cap ambaixador soccer. Has preparat, Arnau, un efecte de so de Vicky Boo? No, l'he fet jo. Vale. Me petava el cap. Doncs això, passem una mica a fer una pinzelladeta pels Philadelphia Eagles. Escolleixen el número 12 al draft. De baixes que podríem destacar, la baixa de Carson Wentz és la més destacada, diguéssim, la que potser pot marcar una mica la diferència. La del seu QB2, vols dir? Sí, bueno, aquí ja no entrarem en debats de si Wentz és manco o no. Sí. Alshon Jeffrey, també tenen la baixa de Alshon Jeffrey i Jalen Mills, també 2 jugadors que doncs, eren notables a l'equip. Per contra, doncs, han fitxat els 2 safeties d'Anthony Harris i Andrew Adams. Jo crec que Anthony Harris pot ser el fitxatge més notable, més potent, i després doncs, també Andrew Adams, que ve dels Buccaneers, doncs, pot marcar una miqueta. I Joe Flacco. I Joe Flacco, ara ho anava a dir, sí. Han millorat en la posició de QB2. Exacte, tenint en compte que Flacco serà el segon per si Jalen Hurts es lesiona o alguna cosa. Com creieu, Dòria, que tindrà aquesta temporada els Eagles? Com anirà? Espero i desitge que mal, i pel que veig que estan fent, no va ser una bona temporada per a ells i s'espera una llarga travessia per el desert. És un equip que té moltes coses que millorar i bueno, ha fitxat a Flacco. Tampoc podem dir molt més. No és un equip que estigui veient que s'estan manejant bé, que estan intentant fer coses, que intenten créixer. És un equip que va tapant huecos i en caiguda lliure. Arnau? Doncs sí, raja, ara que pots, raja. No, jo no difereixo gaire de lo que diu Dòria. Vull dir, crec que no ho van fer l'any passat bé, aquest any encara ho faran pitjor, tenen problemes de cap. I s'esfonsaran al pou i faran una explosió. Jalen Hurts no és per ser un QB titular de la Lliga, no té braç, i ara que els equips que ja li han vist el tape de l'any passat li tapin les sortides laterals, ja està, ja li has tallat les ales, mai millor dit, però no crec que aconsegueixin fer res. També s'ha de dir que ells crec que són conscients de que estan en reconstrucció i que aquest any és bastant de netejar cap i a veure si de cara a pròxims anys poden fer més, i més després de vendre's la primera ronda d'aquest any, que no podran agafar quarterback tampoc.
Vull dir que jo crec que aquest any dels Eagles és per, pensant en el 2022 i que passi l'abans possible aquest any. Sergi, no sé com veus tu als Eagles, però se'ls gira bastanta feina, és un equip en construcció, tal com bé hem dit. Quins serien els primers moviments que haurien de fer? No sé si aconseguir receptors, armes en atac o reforçar la... Receptors, línia ofensiva, perquè l'any passat crec que van tindre, 40 lesions a la línia ofensiva, des de linebacker fins a secundària, que també va ser un desastre. La veritat és que els Eagles estan en una posició... Abans ho pensava i dic, ostres, que els Eagles crec que estan en la pitjor posició de la NFL. No, perquè hi ha els Texans, que també estan molt malament, però els Eagles estan per allí, és a dir, mires les baixes i han fitxat a 3 jugadors i dius, ostres, però si els hi falta de tot, no, amb aquest equip. I tampoc han començat una reconstrucció molt bèstia perquè segueixen a part de Carson Wentz, segueixen els pilars de l'equip, no? Que és Fletcher Cox, Brandon Graham, Zach Ertz segueix a l'equip, per exemple. Per tant, jo crec que és una mica estrany, no? Perquè veiem els Eagles fa 4 anys guanyant la Super Bowl i dient, ostres, quin equipàs que tenen, renoven a Carson Wentz, ara tenen un dead cap amb Carson Wentz, el més alt de la història de la NFL. Volien proposar a Nick Foles com a ambaixador o com a senador. I des de llavors. Però no sé com van de cap els Eagles també per començar a moure una mica. Fatal. Doncs així ja està, ja sabem per què han fitxat poc, vale. Doncs llavors se'ls gira feina de cara al draft, no hi ha més, no? Totalment. Doncs dit això, mira, abans de passar a la següent divisió, el Xus ens pregunta que qui creieu que guanyarà la divisió. Arnau, Dòria, comença el combat. Jo crec que la divisió la guanyarà els Giants. Jo, Cowboys. Cadascú es compre per casa seva. Aquí el Jordi Sabater... És l'any de la vaca. Vamos a por la Super Bowl. És que no... Aquest any Dallas Cowboys a la Super Bowl. Jo crec que serà Nova York, Nova York, Washington, Dallas, Filadèlfia. Bueno, per aquí el digno de tirar... Estem d'acord en l'últim, ja és algo. Sí, no? Bueno, dic que el Jordi Sabater, que després l'escoltarem així en fals directe, però bueno, està per aquí en pijama, diu que Washington guanyarà la divisió. Bueno, jo crec que seguirà una mica la línia aquesta divisió fins a l'últim. Potser el que notarà més diferència potser seran els Eagles, és a dir, per mi també aniran a l'últim i després les posicions de dalt és un misteri, no? Et pregunten, Arnau, no val venir dopat al programa, Cowboys guanyant la divisió? Bueno, aquí cadascú tira cap al seu color i deixa't estar de collonades. Vinga, va, anem a per feina, anem pels equips de la divisió americana de l'Est. Començarem pels estimats Bills del Jordi Sabater. L'escoltarem, farem veure que ell no està al xat, farem veure que no hi és. L'escoltem i a veure què ens ha preparat el Jordi Sabater sobre els Buffalo Bills. NFL a sac. Hola, Sackers. Soc en Jordi i els de NFL a sac m'han tornat a cridar per fer d'ambaixador dels Bills. Primer de tot, demanar-vos disculpes en nom seu i en nom meu perquè no saben el que fan de tornar-me a cridar. Jo no en sé gaire, però bé, suposo que aprofiten el meu contracte rookie i que tinc poc impacte sobre el cap per tornar-me a cridar. Així que no feu molt cas del que us digui, però intentaré fer-ho el millor que pugui, a veure com va. Com us deia, us faré 5 cèntims sobre la free agency dels Bills i més o menys el que necessiten els Bills. Primer de tot dic que els Bills van fer molt bona temporada, van arribar al final de conferència, com tots sabeu, i que el roster s'ha mantingut bastant estable perquè no li calia fer grans bogeries a la free agency i veurem com anirà el draft. En l'atac sí que hi ha hagut més o menys un fitxatge per línia, cap fitxatge ha sigut molt, molt destacat, però sí que són fitxatges de peces que potser feien falta per acabar de complementar.
Començant pel quarterback, han agafat de backup a Trubisky, han tret el jugador que hi havia abans, a Barkley, que era molt estimat per l'afició. Va ser un fitxatge bastant sorprenent fitxar a Trubisky, però bé, passarà a ser un dels segurament pitjors en quarterbacks de titulars de l'NFL per ser almenys un bon backup d'Allen. Esperem que no hagi de jugar gaire. En la posició de wide receiver va haver-hi es va tallar John Brown, que va ser bastant sorpresiu, però bé, sobretot era un jugador que aportava, però ha tingut moltes lesions i ha tingut problemes i bueno, es va decidir no comptar amb ell. També es va tallar Andre Roberts, que molts cops feia de retornador o un paper molt secundari, i s'ha fitxat un jugador amb molta més experiència, més habituat a partits importants, amb grans equips com Emmanuel Sanders. Aquest complementarà a Diggs i Beasley, que en teoria són titulars, i després segurament es jugarà la posició amb Gabriel Davis, que ho va fer molt bé com a rookie, i veurem si seguirà creixent, que és el que espera l'equip. Pel que fa als running backs, seguirà el duet Singletary al Zach Moss. Zach Moss ho va fer molt bé de rookie. El problema va ser que tenia una lesió sobretot als últims partits, li va tallar una mica la progressió, però s'espera bastant. I han marxat dos jugadors bastant veterans que portaven bastant poc, com Yeldon i Taiwan Jones, i s'ha fitxat a Breida, que ve dels Dolphins, si no m'equivoco. Però bé, és per fer sobretot de complement. I en l'últim lloc dels jugadors ofensius ha marxat Croft dels Tyrants i s'ha fitxat a Hollister. Aquí va haver-hi bastanta, no polèmica, però una mica de controvèrsia, perquè l'afició demanava i molts mitjans apretaven perquè es deia que es podia venir Zach Ertz dels Eagles. També es va parlar de Gronkowski, que semblava bastant difícil que sortís de Tampa, però bueno, es demanava un Tyrant que pogués fer un pas endavant, que tingués molt més pes, perquè és una de les peces de l'atac que menys aporta als Bills, i al final no es va aconseguir i s'ha fitxat a Hollister. I per últim, bé, per completar l'atac, parlar de l'offensive line, és el que s'ha mantingut més estable. S'ha aconseguit la renovació de dos peces claus amb contractes bastant llargs de 3 anys per Daryl Williams i John Feliciano, i bé, el que s'espera és que aquesta línia, que potser no és una de les millors de la lliga, però sí que és molt bona, segueixi protegint a Allen, i sobretot ho faci si estan als 5 sants, que és el que no va passar l'any passat. Llavors, per altra banda, passant a la defensa. La defensa hi ha hagut una renovació també clau, igual que la de l'offensive line. La renovació clau en aquest cas ha sigut la de linebacker de Matt Milano, que també se li ha fet un contracte llarg de 4 anys. Era una peça que hi havia molts dubtes de si es podria mantenir i s'ha mantingut, és a dir, bona feina d'equip, i es complementarà amb Tremaine Edmunds. Després queda poca cosa més. J.J. Klein, s'han fitxat bastants linebackers que serien més com d'omplir forats, però que no s'espera, amb contractes curts, que no s'espera que puguin aportar molt, però aquesta línia segueix estable. Per altra banda, a la defensive line és on potser està més coix l'equip, perquè per fora hi ha Addison i Hughes, que són bons jugadors, sobretot Hughes, que també és molt estimat per l'afició, però són jugadors que comencen a tenir una edat. I després hi ha Epenesa, que va ser rookie l'any passat i no ha acabat de fer el pas endavant que s'esperava, i s'ha fitxat a Efe Obada, que veurem també el que pot aportar. I per dintre hi ha Oliver i Butler, i ha marxat Quinton Jefferson, és a dir, és potser la línia una mica més fluixa de l'equip. A la secundària, bé, hi ha 4 estrelles claríssimes, els cornerbacks Tre'Davious White i Levi Wallace, i de safeties hi ha Poyer i Hyde. L'únic problema és veure si algun d'aquests es lesionés, si hi hauria alguna cosa més que ho pogués cobrir. Llavors, amb tot això que us he explicat, crec que més o menys ja he dit el que faria falta al draft, i el que faria falta al draft són aquestes 4 posicions que potser caldria. Si no cobríem estrelles, perquè el número 30 no crec que puguis agafar cap estrella, cap jugador d'aquests dels que tots coneixem, sobretot els que no seguim tant college, però sí jugadors, vull dir, que puguin aconseguir omplir l'equip i que en el futur, desenvolupant-los, puguin ser bons. Llavors parlaríem en atac sobretot del tight end, que ja us dic que no s'ha volgut fitxar cap estrella, a veure si hi hagués algun jugador,
o intentant pujar al draft, cosa que analistes i llocs que he vist no diuen quasi ningú que els Bills puguin pujar, però sí esperant alguna cosa que pugui ser a mig llarg termini un jugador determinant, i també algun running back que pogués complementar a Singletary, a Moss i a Breida, i a veure si pogués donar un pas endavant. I sobretot el que caldria és un edge, a defensive line jo crec que és el que hi ha més coix, el que més es necessitaria el draft, i potser per complementar, per veure, per explotar, perquè també hi ha aquests jugadors com per exemple Levi Wallace, així tenen contractes que són de molts anys però són amb molt impacte al cap, i potser si hi hagués un jugador molt bo es podria substituir, llavors podria ser també un cornerback el que faria falta. Bé, em sembla que m'he enrotllat massa, com sempre. No m'ho tingueu en compte i bé, disfruteu molt d'aquesta free agency del draft que ens ve per endavant. Una salutació. NFL a sac. Doncs moltíssimes gràcies, Jordi Sabater, pel teu discurs, pel teu anàlisi. Ha dit moltíssimes coses, part d'elles bastant interessants. Jo, així d'entrada, com a rival de divisió, espero que Josh Allen no es lesioni, pel bé dels Bills. Perquè si no, Trubisky sortirà i, ja les tindrem. Mandarines, taronges, el que vulgueu. Després, incorporacions moltíssimes. Han fet, per mi, moviments bastant llestos, bastant encertats. Han fitxat a Emmanuel Sanders, per exemple, per complementar una mica l'atac, per tenir una miqueta de fons. Matt Breida, també una bona adquisició, complementar una miqueta el cos de corredors. I després la defensa ja hem anat parlant, part d'ells es mantenen a la plantilla, uns Buffalo Bills que segueixen forts, han volgut complementar, tapar forats, digueu-li com vulgueu, però jo crec que han reforçat una mica la plantilla en general. Llavors jo crec que els Buffalo Bills estaran a primer nivell una temporada més. I si em pregunteu una mica què faran al draft, no sé quina posició agafarien, o agafaria jo si fos dels Bills, però al lloc número 30 no crec que pugin perquè precisament en free agency han fitxat moltíssim. Llavors ja vol dir que al draft aniran una mica a complementar, a fer fons d'armari i tot el que sigui benvingut, doncs benvingut serà. Sergi, per exemple, com veus aquests Bills i no sé, cap a on creus que tu que aniran els trets? Bé, jo crec que Buffalo és millor equip ara que fa uns mesos. Riem molt de Trubisky, però jo crec que ha millorat la posició del seu QB2, no? Al final tenien a Matt Barkley. Això sí, això. Sí, i és un jugador tampoc hauran de canviar molt el playbook perquè és de característiques similars a Allen. Òbviament no és Josh Allen, però és de característiques similars, no? Jo crec que el fitxatge de Sanders és interessant, no? Perquè l'any passat veiem que Stephon Diggs ho havia fet pràcticament tota la posició de receptor. I si m'hagués de jugar alguna cosa pel draft, jo ho tinc molt clar amb els Bills. Jo crec que en primera ronda aniran a per un edge rusher, tal com ens han explicat a l'àudio. Crec que tenen ara mateix dos defensive ends molt experimentats i amb molt catxer a NFL, però que tenen la seva edat. Jo crec que és una necessitat clau, ni que sigui per fer fons d'armari. I en segona ronda penso que anirà per un tight end, no? Jo crec que, tal com ha dit, se va intentar fitxar Ertz, al final no ha pogut ser. I els últims anys jo crec que és una peça que pot ser molt interessant pels Bills, no? Si aconsegueixen un tight end perillós, no? Per l'atac aeri, donaria una altra dimensió a l'atac que els aniria molt bé. I tu, si fossis tu, al pic número 30, en quin jugador creus que podria arribar? Si fos és complicat, Rusher, no? Per exemple. Sí, home, d'Edge Rusher últimament està caient bastant a César Julari. Fa uns mesos dèiem que era el principal Edge Rusher, però està començant a caure bastant. L'estan projectant cap al pic 20 alts, per tant, els Bills que estan al 30, si els hi cau seria un fitxatge de l'hòstia, per dir-ho així de clar. I si no, algun altre Edge Rusher, no sé si dels principals, però és una línia
però sí que dels principals de segona línia arriben segur al 30, no? Al final estàs en una posició que el més sensat és agafar el millor jugador que quedi i en aquestes posicions, inclús si agafes un offensive lineman, mai se sap, no? Per si hi ha alguna lesió o alguna cosa, però crec que anirà per edge rusher pel simple fet de que els dos que tenen ara són molt veterans. Dòria, tu no sé si domines massa aquesta divisió, els Bills, què n'opines? Bueno, opino que els Bills és un equip a tenir en compte del top 3. Si tenim que ficar el primer al campió, després tenim a Kansas. I el Buffalo Bills ja han demostrat aquesta temporada que són capaços. És un equip que no li feia falta reforçar molt. A part, han retingut a McKenzie, s'han reforçat en Sanders, Breida, està Feliciano, Williams. Estic d'acord amb Sergi en que tenen alguna posició en jugadors de més edat, però és que al 30 tens que fitxar el millor jugador que t'arribi, sigui de la posició que siga, i a lo millor pues, tindrien que reforçar alguna posició, però que tampoc és tan necessari. Poden esperar una temporada més per al draft següent i no tornar a ser molt bojos d'intentar pujar o perdre pics per a un draft de la temporada vinent. Entonces, crec que és dels equips que podem parlar avui el que menys feina tenia que fer. Arnau. I contrasta que és un dels que més feina ha fet, perquè ha fet incorporacions i bueno, com ha demostrat els últims anys, és un equip seriós, ha construït amb cap i ho ha seguit fent aquest any. I com dieu, doncs sí, principal objectiu del draft jo crec que un edge rusher, a més els hi va perfecte perquè aquesta classe és bastant profunda, diguéssim, no tenim ningú Chase Young, no tenim ninguna estrella com a Lea Presador, però sí que tenim molta quantitat de classe mitja, inclús mitja alta, i ara que el Sergi s'atrevia i tot a comentar Ojulari, només comentar que ha caigut sobretot per, diguéssim, problemes fora del camp, que té aquestes sospites. I, bueno, potser arribar a un lloc amb uns veterans que li fotessin uns quants clatellots si se li acut liar-la, doncs no seria mal lloc per arreglar-se. Bueno, els aficionats ho tenen clar, Bueno, tiren des de dalt d'un cotxe a damunt d'una taula i ho tenen aclarit, I que a Buffalo... A Buffalo amb el fred que fa i les poques coses que ja fa en el nivell de festa i tal, potser li aniria bé i tot, Sí, no, bueno, això és el que va comentar Cole Beasley, no? Que va arribar allí i es va arreglar perquè no tenia res més que fer que quedar-se a casa amb la dona, vull dir... O trencar taules, bueno, el que sigui. Digues, Dòria. No, que aquestes pujades i baixades al draft dels jugadors al final crec que estan més motivades per els moviments d'agents, de comentaris, de que n'hi ha un rumor de que en una festa de fa 3 temporades aquest jugador la va liar i poden sortir les imatges però al final no surt res, que moltes vegades, ja tenim aquí el cas que estan vivint als Texans, de que quan el riu sona aigua porta, però que amb aquests jugadors tan joves estan en vida universitària, evidentment són professionals, però que sempre n'hi ha una mà que intenta fer pujar i baixar al seu representant. Home, el Dòria també té experiència perquè els Giants l'any passat van tindre el bo de DeAndre Baker fent de les seves, també per Nova York. El culebrot de l'estiu. En aquest cas, es va vindre bé per al confinament, divertir-nos, parlar de pistoles, però bueno. Sí. Bueno, de fet, el Sackers ens va donar una mica per un culebrot, anar seguint l'actualitat d'aquest culebrot. Abans l'Arnau havia dit que jugaven molt amb el cap, no?, els Bills. Qui també juga amb cap de cabeza i amb cap de diners, perquè se'ls han pogut gastar, han estat els New England Patriots. Tenim amb nosaltres l'ambaixador Patriot, el Toni Farello, a Twitter, @TonyFG67, que ens porta una mica de l'anàlisi que han fet els Patriots i què poden fer. Escoltem. NFL a sac. Bé, companys d'NFL a sac. Parlem-ne dels Patriots i el seu hivern de 2021.
Després de l'agència lliure que s'ha marcat el Bill Belichick, on ha fitxat de tot, ha fet que tornessin antics jugadors com Van Noy o Trent Brown, ha fitxat per la recepció a Burr i Agolor, ha retingut a jugadors importants com White, el running back, i sobretot ha contractat dos grans tight ends, en Jonnu Smith i en Hunter Henry, potser la millor dupla de la història de l'equip juntament amb la que formaven en Gronk i l'Aaron Fernández. També s'ha reforçat força la posició de linebacker amb l'esmentat Van Noy i Matt Judon, provinent dels Ravens, i algun altre linebacker més. Però hem de comptar que, a més, torna el capità Donta Hightower, després de no haver jugat tot l'any passat. La pèrdua més significativa de la free agency la tenim a la línia d'atac, on Joe Tunney ha marxat als Kansas City Chiefs i el offensive tackle Marcus Cannon s'ha intercanviat amb els Texans. Penso que per nosaltres ha estat una gran free agency. També és cert que aquest any es donaven totes les circumstàncies favorables per això. Teníem una gran quantitat de calés al cap que amb el suposat augment del mateix per l'any que ve ens ha permès fer contractacions on els diners que compten al cap space d'aquest any és més petit. De cara al draft, l'únic que s'ha de millorar, i crec que molt, és la posició de quarterback i sobretot mirant de cercar un QB de futur. Alguns pensaven que Stidham ho podia ser, però sembla que els tècnics no estan convençuts de la seva qualitat i això fa que no es jugui. Així que aquest any, que tenim gairebé de tot, crec que és el moment d'anar a per un jove talent en aquesta posició. Altra posició que potser mirin de reforçar és la de cornerback, ja que no crec que Gilmore acabi la temporada amb nosaltres. És un dels millors cornerbacks de la lliga, però aquest és el seu últim any de contracte i la seva renovació penso que serà molt cara. Per aquest motiu crec que possiblement afegirien un nou cornerback amb una de les rondes, normalment seria la segona o la tercera, potser fins i tot la quarta, ja que en tenim un munt d'aquestes. I això és tot. Ens veiem un altre dia, que tot vagi bé, adeu. NFL a sac. Doncs moltes gràcies, Toni, per aquest anàlisi dels New England Patriots. No sé si voleu començar vosaltres a fer l'anàlisi i després doncs ja... Bueno, jo només volia dir que tots ens vam sorprendre quan van obrir la veda de les contractacions de l'agència lliure i de cop Patriots semblava que s'havia tornat boig i començava a anunciar un fitxatge rere l'altre després d'anys que gairebé ni es movien i de cop semblava que estava allí el Tito Bill tirant bitllets de 500 mentre fumava un puro davant dels jugadors. Així que, I el seu gos assentat a la cadira. Exacte. Així que explica'ns una mica sobre això, va. Bueno, a veure, jo només veure noms com Ted Karras, Cal Van Noy, que tornen, Matt Judon, la parella de tight ends que han fitxat, Jonnu Smith, Hunter Henry, després, doncs, bueno, no m'acaben de convèncer, però, bueno, han millorat una mica la posició de receptors, Kendrick Bourne o Nelson Agholor. Bueno, una mica... Han agafat també Jalen Mills, per exemple, que també doncs, pot millorar una mica la defensa. Sí que és molt important que retornen alguns dels que van fer opt-out la temporada passada. Donta Hightower és el màxim diguéssim, jugador, no? de nivell que va fer això. I jo crec que, bueno, el principal problema ja sabem tots on és a la posició de quarterback. Sincerament m'ha sorprès que tornessin a fitxar a Cam Newton, però bueno, jo crec que el camí sabem quin és, no sé fins en quin punt està disposat a pujar Bill Belichick, no ho crec, no ho veig. Fins i tot s'havia parlat de rumors de tornar a portar Jimmy Garoppolo als Patriots. Jo, sincerament, és la posició que més
no m'acaba de convencer a dia d'avui, perquè la mala temporada que va tenir a Cam Newton l'any passat, doncs errors molt de novell, fins i tot semi-infantils, no, sense cap sentit, perdre els partits a l'últim segon, per males decisions, no, que es prenien. No sé, jo crec que a nivell de free agency espectacular, jo crec que han fet molt, han fitxat peces claus, recuperem peces com Kyle Van Noy, que juntament amb els nous, no, sobretot amb Vinovich, que ha explotat el seu talent, i Josh Uche, que encara està per mostrar més cosetes, però jo crec que pel que fa a defensa estem coberts. Jo sincerament crec que renovaran una temporada més a Gilmore, i tot el que pugui venir a partir de llavors doncs, serà resar perquè Cam Newton faci uns partits decents. A partir de llavors, doncs, tot el que pugui ser... Si fem rècord positiu, ja em dono per satisfet. Però, això, no sé, Dòria, per exemple. Jo crec que tots coneixeu el Tito Bill i sabeu del que és capaç. Sorprès sí en tot el moviment que ha fet, perquè no l'havia fet durant els últims anys, però no sorprès en el que ha fet perquè estava clar que ell sabia el que necessitava l'equip i ho ha sabut sempre i tenia que reforçar aquestes posicions. El problema principal està en el quarterback. Cam Newton no és quarterback per al sistema de Bill Belichick, però jo crec que Bill Belichick ho té molt clar, Jo crec que van anar encara que tots els aficionats dels Patriots cregueu que no, jo crec que ells van anar per Garoppolo fins al final, això és una carrera de llarga distància i fins que arribi el moment del draft van estar intentant. Si no, es pujaran a per algun quarterback. No crec que comenci la temporada en Cam Newton. Tot i així, no els veig donant una primera ronda quan va sortir precisament dels Patriots, no? Seria com una mica incongruent que gastessin una primera ronda per portar Jimmy Garoppolo. Ho veig com una mica sense sentit. Sergi, no ho sé. Sí, digues. Aquest any Jimmy Garoppolo no val, o abans tampoc valia, però Jimmy Garoppolo aquest any no val una primera ronda. No. Ni de conya, vull dir, per això ho dic, que no. En això és en el que va jugar Belichick, esperant fins al draft per dir, mira, jo puc pujar i agarrar un altre i tu no te vas a després de Garoppolo. Tens un cap pujat per culpa de tindre Garoppolo, que són, si no m'equivoco, 24 milions per temporada, i jo me'l puc endur, però no te vaig donar la primera ronda. I aquest tio sabem què és el que més sap jugar això. Si fos jo, a mi m'agradaria que vingués Jimmy Garoppolo perquè ja està acostumat una mica al sistema de l'equip i després utilitzar Cam Newton com a quarterback recurs, d'aquests que surten de tant en quant per fer jugades de lo seu. Però més enllà d'això... De lo seu. De lo seu. Corre, que és lo seu. Exacte. Sergi, no sé, tu creus que, per exemple, Justin Fields arribarà? Trey Lance podria arribar? Ara no me recordo, 13 o 14 la ronda que tenen, 15, no? A 15. No sé, com veus tu el draft dels Patriots, per exemple? A mi em costa de creure que... Sergi, dius-hi que Trask o res més. Trask? Però a segona ronda... Me quedo amb Cam Newton. No, però el problema és que, clar, jo no veig a Belichick agafant un quarterback a primera ronda, vamos. I menys al 15 que t'arriba Lance, que Lance està més verd que el color dels Dolphins o dels Eagles. Està clar que la free agency dels Patriots és d'enmarcar, no? Està claríssim el que ha anat a fer és defensa i armes pel que sigui el quarterback, ja veurem qui és. També t'he de dir que fitxant a Hunter Henry i Jonnu Smith li dones dos tios molt grossos a Cam Newton que són molt difícils de fallar perquè hi havia certs moments que, li dones dos cossos i dius, hòstia, tu tira cap allí i ja te l'agafaran, no? Jo crec que... Jo en canvi penso diferent del Doria, crec que acabarà jugant Cam Newton. Jo crec que és probable que agafin algun quarterback en segon dia de draft. Ja no sé en quina ronda, la veritat és que intentant adivinar què farà Belichick al draft a vegades és molt complicat perquè te surt també per aquí o per allí com jugadors que no t'esperes, no? Com un kicker amb un tatuatge raro i tal. Però... Sí. Però, no ho sé, jo crec que
l'equip l'ha muntat perquè jugui Cam Newton, no? Molt airent, línia ofensiva i sobretot defensa, no? Sap que els partits els guanyarà allí, perquè ara mateix amb el que té l'atac serà córrer i ja passa el temps. Ai, el Teddy. El Teddy Bueno, Bridgewater. Ei, pues a hores d'ara t'ho puc comprar. No sé, jo en definitiva crec que les aportacions en atac, no? A Kendrick Bourne o Aguilar, potser són jugadors que són diferents al que estava acostumats a veure als Patriots, no? I la dupla de tight ends, doncs això, em fa veure que amb els moviments que han fet poc tenen a fer al draft, és a dir, tampoc no tenen molt a optar, o sigui, crec que protector de línia tampoc no ens en falta, perquè està, crec jo, bastant cobert. La línia defensiva també, la secundària jo crec que a grans trets també, vull dir, la defensa està pràcticament solventada. En qüestions d'atac, potser sí que agafaran un línia ofensiu per la marxa de Thuney, no? als Chiefs, però més enllà d'això, no sé, o quarterback o línia ofensiu o alguna cosa així. Receptor tampoc no ho veuria. Heu d'agafar xutador, no? Que us vau quedar sense, que al final, com que tenia tatuatge raro, és lo de tornar a repetir el pic. Això, mira, no sé quina temporada va ser, si la passada o fa 2, que en una temporada en vam tindre 4 o 5 de xutadors. Jo vaig dir, a veure, a què estem jugant, saps? Dic, mira, Marc, si sortiré jo a xutar. Sol te dic que em sembla, no estic segur, que el kicker que ha sortit més a dalt d'un draft va ser el número 17, a primera ronda, i vosaltres teniu el 15, O sigui, podríeu fer història a la NFL. Podem fer història. Sí. Bueno, total. Bueno, l'Ori ens diu l'offensive line, a més, l'any passat ja va fer molt bons partits obrint per Harris. Veurem a veure què agafen els Patriots a la primera ronda. Seguim amb aquest anàlisi, passem als New York Jets, els companys del Doria. En aquest cas no hem trobat l'ambaixador català dels New York Jets. Estem a punt, però no dona senyals de vida. I, per tant, doncs, hem recorregut a Jets Spain i el nostre ambaixador d'avui és l'Alberto. Escoltem a veure què ens diu dels Jets, que Déu-n'hi-do. NFL a sac. Hola, ¿qué tal? Soy Alberto de Jets Spain, @NY Jets Spain en Twitter. Gracias por invitarme a NFL a SAC para colaborar y comentaros un poco cuál es la situación de los Jets. Después del 2-14 de esta pasada temporada y del despido por fin de Gase, al que nunca se tuvo que haber firmado, pues la papeleta de Joe Douglas, el general manager, es bastante complicada, puesto que el equipo tiene muchos agujeros que cubrir. Sobre todo, en cuanto al ataque, los agujeros principales son el interior de la línea ofensiva, tanto center como los dos guardias, como el cuerpo de receptores, y en defensa el pass rush, puesto que llevamos años sin tener un pass rush competente, y el cuerpo de cornerbacks, puesto que son bastante jóvenes y necesitan ayuda. Lo que en cuanto al ataque, se ha firmado a Corey Davis, el receptor. La verdad es que es una incorporación bastante ilusionante, ya que no pensaba que receptores de los que eran los tops que estaban en la agencia libre fueran a venir a los Jets, y además por un precio bastante razonable. Luego ha habido también otras incorporaciones en ataque, como Keelan Cole, que como complemento también es, no para ser receptor 1 o 2, pero sí como complemento puede ser una opción muy interesante. Y también se ha reforzado el equipo con las firmas de Tyler Croft, el Titan de los Bills, que la verdad es que puede ser es un buen bloqueador y ha anotado algún touchdown este año en los Bills, es una buena adición. Y Tevin Coleman, que viene de los Niners, que seguramente sea una firma que hayan pedido explícitamente tanto Saleh como Lafleur, puesto que conocen muy bien el sistema de ataque que han tenido bajo Kyle Shanahan en San Francisco. En cuanto al interior de la línea ofensiva, no se ha cubierto mucho, con lo cual este punto habrá que esperar al draft.
Y en cuanto a la defensa, Leeds se ha cubierto bastante bien, según mi opinión, con las firmas de Karl Lawson y de Vinnie Curry. Bueno, Vinnie Curry ya está más de vuelta de todo y puede ser más un recurso puntual, pero Karl Lawson me parece posiblemente la mejor firma de la agencia libre por parte de los Jets. Es el primer rusher puro que tenemos en no sé cuántos años, entonces va a ser muy útil, y juntarlo en el mismo lado de la línea defensiva, tanto a Karl Lawson como a Quinnen Williams, seguro que nos darán muchas alegrías. Y en cuanto a la otra... perdona que se me olvidaba, también hemos firmado en la línea defensiva a Sheldon Rankins, puesto que, a ver, también se va a cambiar la defensa de una 3-4, como se estaba jugando hasta ahora, a una 4-3, entonces lo normal es que jueguen Rankins y Williams por dentro, y Lawson y otro que seguramente esperemos que salga del draft, pues que tenemos 2 primeras rondas y una segunda bastante alta, es posible que se utilice en un rusher. Y la secundaria, que era el otro punto, se ha firmado a la Marcus Joyner, que será más como complemento de safety que como cornerback, pero el cuerpo de cornerbacks no se ha reforzado, por lo cual, de cara al draft, los puntos principales a reforzar serían un cornerback, un jugador de línea ofensiva interior, sea un guardia o un sack, que seguramente sea el que utilice o bien el pick 23 o el 34, y cornerbacks. Al final necesitamos profundidad en el cuerpo de cornerbacks, aunque es verdad que preferiría que firmaran a alguien más veterano que diera un poco de consistencia a la unidad, porque creo además que Sherman todavía está libre y conoce los sistemas, entonces puede ser un jugador muy a tener en cuenta. Además, bueno, está el problema del quarterback, que no se sabe qué va a pasar todavía, si vamos a quedarnos con Darnold este año y luego veremos, si vamos a bajar del 2. Suena bastante Zach Wilson, a mí me gusta bastante. Bueno, Lawrence seguramente salga en el 1, así que nada, y en el 2 nos quedará cualquier otro para elegir, y creo que elegiremos, Joe Douglas elegirá a Zach Wilson. Y bueno, si se cumple todo esto y cubrimos todas estas necesidades, pues seremos un equipo competitivo, no para pelear la división, porque Buffalo está muy lejos, Miami nos lleva un par de años de ventaja, y Patriots al final, por muy poco talento que tenga, al final siempre están muy bien entrenados, entonces será complicado que podamos remontar de la última plaza de la AFC este, pero bueno, yo confío que para ganar 5 o 6 partidos nos dé este año. Pues muchas gracias otra vez por invitarme, y nos vemos, y Go Jets. NFL a sac. Moltes gràcies, Alberto, pel teu anàlisis. Bueno, finalment, sí, ha marxat Sam Darnold, és una realitat. Ha dit bastantes coses, bueno, ha fet el seu anàlisis, ha parlat de cantoner, ha parlat de línia ofensiva, ha parlat de quarterback, evidentment, o molt probablement agafin a Zach Wilson, però m'ha fet molta gràcia el fet de que ell parli dels fitxatges que ha fet a Free Agency els Jets, però tot parlava de complements. Quan complements no necessiten que siguin els jugadors, no? O sigui, que siguin els bons, no complements. Per tant, Arnau, no sé, tenen bastanta feineta els Jets. A veure, està clar que quan vens de ser un equip gais, un equip basura, l'any anterior, és molt difícil ara firmar estrelles que vulguin venir, i més abans del draft, sense el teu quarterback escollit. Per tant, jo crec que igual aquest any es dedicaran més a això, no? A agafar complements, a començar a construir, fer cultura, nou entrenador, i potser l'any que ve sí que llavors ja, si fan com ell diu i guanyen 5-6 partits, estaran al top 10, i llavors igual sí que ja amb un quarterback titular podran agafar algun receptor, no sé, a veure quines sorpreses tenim per l'any que ve a nivell de college, però jo crec que ja estan fent bé, construint. A més, recordem que Jets tampoc té, vull dir, comentava Williams a la línia defensiva pel mig. Evidentment no hi ha ningú a l'altura del senyor trencamurs de Los Angeles, però és un molt bon defensive tackle. Llavors jo crec que talent n'hi tenen, Beckton també a la línia ofensiva,
Llavors es tracta de construir a poc a poc i sense pressa, que jo crec que és la idea que té ara mateix el general manager Douglas. Dòria, tu no sé si et vas fer fan dels Giants per la ciutat o per l'equip. Els teus companys d'estadi i de ciutat, com els veus de fotuts? Jo em va fer fan perquè m'agradava més el blau que el verd. Vale. Com veus els Jets? A veure. Començarem aquesta temporada que estàvem a veure qui dels dos era el primer en guanyar un partit, però nosaltres teníem ells tenien una cosa que nosaltres no, que era el Gaze. Crec que no n'hi ha ningú... El Gaze és el pequeño Nicolás del futbol americà, que ha enganyat a tot el món. Com a mi ha enganyat a la gent d'aquesta divisió, primer a Miami i després a Nova York. Poc pitjor, o sigui, és impossible però pitjor, després d'aquest home surti d'allí. Estic d'acord amb Arnau, és un equip que en la primera ronda va anar per el quarterback segur, jo crec que ens arribarà Wilson, que també crec que possiblement siga un dels millors que pot arribar, perquè està tot el món amb Trevor Lawrence, però no sé, és que és el draft, no per sortir el primer vas a ser millor. És un equip que es té que reconstruir, és un equip que aquest any s'espera molt poc d'ell. Si pot acumular 5 victòries ja els anirà bé, de poder establir un projecte, de poder tancar cada posició. Construirien el cap amunt, el que si vols fer bé et va costar 3, 4, 5 anys i has de partir del moment en el que ells estan, tenen rondes al draft. Si ho fan bé al draft, jo crec que no per a la pròxima temporada, però en 2 o 3 temporades els dos equips de Nova York poden estar allà. Sergi? Bueno, jo crec que ho ha explicat molt bé. Està clar que el 2 agafaran el Zach Wilson o Justin Fields. Jo crec que d'aquests dos no passa. I després tenen el pick 23 i el pick 34, és a dir, són 2 picks bastant alts. I jo crec que aquí, tal com ha explicat, un línia ofensiu caurà seguríssim per ajudar al nou quarterback. I jo crec que en una d'aquestes 2 posicions és molt temptador algun dels running backs principals, ja sigui Travis Etienne o Najee Harris o Javonte Williams en segona ronda, perquè tal com diu, de cornerbacks n'hi ha 2 o 3 de molt bons que ja no els arribaran al 23 i a partir d'aquí hi ha més problemes. Així que jo crec que es dedicaran a aquest draft a construir una ofensiva, no? És a dir, un quarterback, un running back i un línia ofensiu està molt bé per començar aquesta nova etapa. I, bueno, ja hem recordat, tal com ens deia abans l'Arnau, que l'any que no tenen un fotimer de pics de draft, o sigui que han sentat bé les bases per fer una reconstrucció. Bueno, de fet, serà un draft de lo més interessant, no?, de veure pels New York Jets. Anirem ja per l'últim equip, els Miami Dolphins. Estic llegint algun comentari per aquí, però bueno, que després, quan s'acabi el directe, si voleu, quan s'acabi el programa, que seguirem en directe un parell de minuts més, si volem comentar alguna coseta. Si no, doncs això, anem pels Miami Dolphins, ens ho porta l'Anxo, que també el teníem per aquí, l'escoltem i comentem a veure què tal els Dolphins. NFL a sac. Bueno, sembla ser que no podem escoltar a l'Anxo. Bueno, el teníem per aquí, no sé si està present. Si estàs aquí, Anxo, manifesta't i així podem parlar una mica dels Dolphins, no? Ho farem una mica sobre la marxa. Bueno, no sé,
Ara mateix no tenia interioritzat una mica els moviments que havien fet. Sé que, per proximitat, la baixa de Calvin Noy és la baixa més notable que podrien tindre de la seva defensa. En tot cas, la marxa també de Fitzmagic deixa el camí de quarterback principal. No sé, Sergi, tu has pogut seguir, o Arnau, tu has pogut seguir una mica l'off-season que estan fent els Miami Dolphins, Sergi, per exemple? Sí, bueno, han canviat de quarterback 2 a Fitzpatrick per Brissett. Al final, jo crec que és un bon QB2 i els Dolphins que segueixen fent moviments del més interessant, no? Ja fa 2 temporades que s'estan movent molt bé. Aquest any segueixen, han fitxat a Will Fuller, el receptor amb un contracte d'1 any, jugadors interessants com és Adam Butler dels Patriots, McKinney dels Texans, Justin Coleman, el cornerback, i segueixen fent moviments que els porten a això, no? A intentar atrapar aquests Bills per la divisió. Està clar que s'han deixat deures pendents pel draft, tot i que han fitxat running backs, receptors, un center com Matt Escura. Jo crec que per aquí aniran els tiros al draft. Les posicions principals que necessitaran reforçar són running back, receiver i un center. I la defensa s'ha mogut bé, no? Han fitxat 2 linebackers, un cornerback. Per tant, la defensa era un punt bastant important l'any passat. Sí que va sorprendre una mica que tallessin Van Noy, però en aquell moment, fa unes setmanes, si recordem, no sabíem molt bé com aniria el tema cap encara i van començar a veure com els equips tallaven sobretot els seus veterans, però és un equip que segueix movent bé. Al final és això i té 3 pics entre els 40 primers pics d'aquest draft, o sigui, tenen capital per seguir construint tranquil·lament. Arnau? Bueno, jo crec que Miami, diguéssim, a mi el que més em va sorprendre de l'off-season va ser quan van tallar Kyle Van Noy, que l'havien fitxat l'any anterior i li havien ficat un bon contracte, i crec que segueixen construint amb bon cap, com ha dit el Sergi, i jo crec que podem arribar a sentir-los, a veure si que tinc aquí, a veure si aconseguim ara... Fem una altra prova? Fem un altre intent, a veure si ara Vinga, va, a veure si l'Anxo ara sí que es manifesta i ens pot fer l'anàlisi. A veure... NFL a sac. Molt bones, companys de NFL a sac, què tal esteu? Segurament plens d'energia perquè hem tornat d'aquesta Setmana Santa i jo crec que aquest descans va bé a tothom, no? M'heu demanat que parli una mica dels Dolphins i vull dir-vos que tinc sensacions trobades. A veure si me puc explicar. De cara a l'agència lliure, jo crec que els Dolphins han fet, ni molt malament ni molt bé. Han fet el que tenien que fer. Jugadors s'han anat, uns altres han vingut, substitucions, no? Trobaré a faltar a Ryan Fitzpatrick, crec que com backup un anyet més el podríem haver donat aquesta oportunitat, però ja se'n va als Redskins, Washington Football Team, i allí veurem el que fa. I per ell ha vingut Jacoby Brissett, que, suposo que serà backup de Tua, perquè tothom vol veure a Tua, i, suposo que l'estem veient, entrenant bastant dur, i està agafant molta força, Tinc ganes jo també de veure'l. Els Dolphins, què necessiten? Crec que han fet el seu treball, però ha sigut un fracàs, perquè quan van dir que Isaiah Wilson venia dels Titans cap als Dolphins, per mi era una bona notícia. Jo crec que aquest offensive tackle prometia molt. Quin és el problema, millor dit? És que ja era un rebelde allà i quan van vindre a Miami, en 3 dies només va faltar els entrenaments, va penjar vídeos a les redes socials sortint de festa i, aquesta indisciplina Brian Flores no la vol i l'han tallat i fora. Crec que trobaré a faltar un jugador com aquest, vull dir, a la línia d'atac, però crec que els Dolphins faran el seu treball al draft, o per lo menos és el que jo espero. Un altre jugador que ha vingut, Will Fuller, dels Texans, era necessari perquè ara mateix no tenim un jugador que faci, o que ocupi, millor dit, la posició de wide receiver 1.
per molt que diguen que Devante Parker, bueno, un any temporadón i l'altre any no te fa res. Llavors no tenim un jugador potent que ocupi aquesta posició. Veurem si els Dolphins se conformen amb aquest jugador o també el miren cara al draft. Lo que més me preocupa, però bueno, això és ja una tònica que va seguint a poc, és que molts dels jugadors que s'han marxat se queden a la AFC Este. Per exemple, Ted Karras, que venia dels Patriots, se'n va cap allà una altra vegada. Kyle Van Noy, que va ser una sorpresa, se'n va als Patriots. I, bueno, jugadors com Mahack o Breida, i no en recordo quin més, se'n van als Bills. Se queden per aquí, per aquesta divisió, i, bueno, ja veurem què va passant. El que sí que no podem negar és que ens tenim que treure el barret, és que estan fent els Dolphins un trabajazo cara al draft impressionant. I tot gràcies a l'Laramie Tunsil, Va començar tot per ell. Nois, crec que m'estic passant del temps. Una forta abraçada i ens veiem. Doncs aquí el teníem, el senyor Ancho, que doncs, ens ha fet el seu anàlisi dels seus Dolphins. Bueno, tenen el pick número 6 i el pick número 18 a la primera ronda. És una bona oportunitat per acabar de complementar o acabar de tapar aquestes baixes, no? Que sobretot, doncs, el que comentàvem, línia ofensiva, la posició doncs, de rusher. Bueno, no sé, Sergi, quins jugadors o quines posicions creus que sortiran amb aquesta primera ronda? Bueno, el número 6 segueix molt run-run, no? Que serà un receptor, ja sigui Jamar Chase o Devonta Smith. Segurament a Tua preferiria algun receptor d'Alabama, dels dos que surten aquest any, com són Waddell o Smith, però bueno, ja veurem. Jo crec que el 18 un línia ofensiu sortirà quasi segur. Sonen amb molta força jugadors com Vera Tucker, que surt de USC, que pot jugar tant de guard com d'offensive tackle. Per tant, aquesta mobilitat, no, dins la línia ofensiva li pot venir molt bé a Miami perquè necessiten protegir a Tua. I jo crec que ho has dit molt bé. També els hi falta algun rusher més. Això, també tenen un pic a segona ronda, el 36, un altre el 50, és a dir, tenen molts pics per fer front a aquestes 3-4 necessitats que tenen. Però, bueno, jo crec que els Dolphins, ja ho estem dient, no? S'estan movent molt bé els últims anys i té raó l'Ancho i es parla poc. Tothom, quan van fer trade per Tunsil, no? La gent deia, però és el left tackle titular, com pot ser? I estem veient el munt de pics que estan traient i realment està sent un negoci rodó pels Dolphins perquè estan reconstruint l'equip gràcies a traspassar aquest jugador. No sé si algú dels dos, Arnau o Dòria, té alguna cosa a afegir sobre els Dolphins? A mi em va sorprendre poc quan van tallar Van Noy perquè demostra el caràcter que té Brian Flores i que no en passa ni una, encara que va ser un jugador que s'ha estat una temporada i Miami l'any passat van haver moments de la temporada que tot el món el veiem a playoffs. No va entrar al final, però que jo crec que tots el veiem per damunt de lo que va estar. Em desconcerta un poc el tema de Tua, perquè ja va ser per al draft de l'any passat, que no sabien quin estat de salut tenia, pareixia que no hi havia molta confiança. Em fa l'efecte que possiblement ells tingueren en el cap poder pescar als Texans i amb tot el jaleo que ha passat han tingut que canviar sobre la marxa el que pensaven fer, però també ens dona l'oportunitat de veure de què és capaç realment el Tua amb l'equip que està muntant, si són capaços de reforçar el draft amb running backs, amb receptors, que com deia Sergi, crec que preferiràs d'Alabama, encara que les entrevistes havien hagut un poc de polèmica, i podrem veure tot el potencial que per al draft, que per aquestes fetges de l'any passat estàvem parlant de que tenia Tua. Crec que tot això que ha passat, si és Tua l'elegit, crec que serà bé per a tots. Bueno, jo crec que ho podríem començar a deixar aquí. No sé si tens alguna cosa més a dir, Arnau. No? Doncs tancarem una mica el xiringuito del programa. Moltíssimes gràcies, Arnau, Sergi, com sempre, per fer-me costat aquí amb aquest tercer anàlisi de les divisions de l'Est. La setmana que ve toca l'última, les de l'Oest,
i moltíssimes gràcies, Dòria, per acceptar aquesta invitació, per sumar-te a fer aquest anàlisi soccer. T'esperem, no sé si com a representant dels Giants d'aquí 2 setmanes o 3, no sé, Arnau, si tenim ja data exacta, no me'n recordo ara mateix, no tinc l'agenda. Sí, però bueno, vam dir... el draft soccer... El mateix dia del draft, unes horetes abans, al vespre nit del dia del draft, pues, serà el moment crucial. Quan necessiteu, ara que tinc menys jaleo, perquè aquesta setmana li he contestat amb monosíl·labs a l'Arnau quan m'ha escrit per a participar, perquè estava fins així, em dedique al món de les bicicletes i ja sabeu que no parem de vendre bicicletes, encara que jo estic a nivell professional, no d'usuaris, i podeu comptar amb mi quan vulgueu perquè així li dono un toquet valencià a aquest podcast. Doncs nosaltres encantat de tenir-te entre nosaltres, Dòria. Doncs això, parlarem de cara al draft, que tindrem un munt d'ambaixadors, farem una mica de simulació, no sé si de la primera i segona o només primera, no sé. Bueno, ho hem d'acabar d'enllestir i també enllestir i perfilar aquests últims detalls de com funcionarà i com anirà una mica el nostre draft soccer, si anirem en pijama o no, això ja ho deixem per un altre dia. Doncs moltíssimes gràcies a vosaltres i a la gent que ens estigui seguint en directe. Ara acabarem de tancar una mica la paradeta i moltes gràcies, com sempre, per escoltar-nos a través de les diferents plataformes que tenim el grup de Telegram, per si encara no hi sou i us agradaria xerrar una mica sobre futbol americà, doncs aquí ens teniu. Moltíssimes gràcies i que vagi molt bé. Ens veiem a la pròxima, aquí, a NFL a SAC. Que vagi molt bé, nois. Adéu. Nois, adéu. Tant si estàs a Lleida, Filadèlfia o bé a Roda de Ter, escolta NFL a SAC. Busca'ns a iBooks i Spotify. I no t'oblidis de seguir-nos a les xarxes socials. Ens trobaràs a Twitter i també a Instagram, @NFL a SAC. Doncs aquí tornem a estar i hem acabat el programa d'avui. Queda gent aquí al directe, no sé si molta o poca. No sé si el Jordi Sabater ja se n'ha anat a dormir perquè... Si anàvem el pijama... Ja anàvem el pijama que no parava. Mira, aquí estem, el Jordi. Pensa que ja hauria caigut. És un crac. Doncs res, no sé si voleu comentar alguna cosa i ja aprofitant que tenim 5 persones i acabar de tancar una mica aquest directe, una mica de cara amb aquest draft que encara a nivell intern no hem pogut parlar una mica i hem de ser sincers, però sí que tenim aquesta idea de fer com a ajuntar tots els aficionats suckers per equips o pel màxim de grups possibles i intentar fer aquesta simulació del que serà el draft de la mateixa nit. Serà, doncs, jo crec que una cosa bastant divertida, bastant dinàmica. Tindrem a molta gent passant per aquí al directe, per tant, això jo crec que dona un plus de que suckers puguin entrar i sortir i puguin discutir entre ells, no? Això, que puguin dir la seva i triar el seu jugador idíl·lic, no? Per cobrir els seus buits. Jo crec que serà molt divertit, segurament serà d'una ronda, perquè si contem que uns 3 minuts que donem a cada equip per escollir, clar, 3 per 32 ens plantem en una hora i mitja. Llavors, segurament només fem una ronda, més la presentació d'abans, tancament... Vull dir, crec que serà suficientment llarg. No, jo crec que les complicacions seran a nivell logístic i tècnic, suposo, perquè, com bé diu el Jordi, la meva modesta opinió pot ser molt divertit. Jo crec que pot estar guai, fer alguna cosa així col·laboratiu amb tots, perquè al fi i al cap, des del primer moment que vam crear el grup de Telegram o el podcast, el que nosaltres volem és que la gent vagi participant amb nosaltres i això aporta una miqueta més
a la gent. Bueno, no sé, anirem donant més detalls sobre el tema i, bueno, jo ja tinc moltes ganes, perquè cada dia dic anant al treball, als descansos, estic intentant maquetar a veure com pot ser, no?, lo idíl·lic o lo més guai perquè tot funcioni, perquè, sobretot això, tenim 3 minuts per equip, hauran de parlar molt ràpid, no?, instantani, haurà de ser com si estiguessin en una war room de veritat. I llavors, bueno, buscarem la fórmula millor, no?, la millor fórmula per fer-ho, però, bueno, jo crec que pot estar... Les war rooms de Telegram trauran fum aquells 3 minuts, però, bueno, d'això es tracta. Mira, el Jordi diu, sobretot pels que no saben de college, a veure quants holders o long sniper shooter. Pot ser que surti algun long sniper així de gratis a la primera. No, jo crec que pot estar guai. Nosaltres també estarem, per exemple, a equips com Jaguars o Jets, que són equips que no han tingut l'oportunitat de tenir encara ambaixadors hackers, però, bueno, jo crec que pot estar guai, No sé si voleu afegir alguna cosa més. No, la veritat és que no, ja ho has dit tot. Donarem més detalls a través del grup de Telegram i anirem parlant amb els diferents aficionats de cada equip i tal i qual. Ja intentarem muntar, no sé si... Perquè jo pensava que hi havia una plataforma que era Teams, però clar, és Microsoft, llavors no sé, amb la gent que utilitzi Apple, si podem fer subaules virtuals perquè puguin parlar directament ja entre ells, però bueno, no ho sé, en tot cas, sigui així o sigui telemàticament amb els grups de Telegram o el que sigui, bueno, ja veurem. Bueno, el dit, donarem més detalls en els propers dies. Aquest diumenge tenim 9 anàlisis de predraft. Què toca? Jugadors d'atac? Receptor, línia ofensiva interior i corredors. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, estarem atents. Doncs res, Arnau, Jordi... Ai, Jordi, bueno, el Jordi ja... Jordi també, Jordi de la meva família. També, Jordi, la resta, Sergi, moltes gràcies per estar avui amb nosaltres i res, que vagi molt bé. Ens veiem a la propera. Adéu. Vagi bé, gent. Que vagi bé.